Bon dia, soc Juan Aguilar, soc membre de Canals contra el Càncer i vaig explicar-vos el recorregut. Fem l'eixida des de l'avinguda Vicent Ferri, número 4 aproximadament, i fem el trajecte fins al restaurant xino que tenim així. El següent carrer girem a l'esquerra, tornem a girar a l'esquerra per Diputació, així per Mer de Romer, Blasco Ibáñez, tirem per el carrer Sant Antoni fins l'avinguda Corts Valencianes, continuem fins la Torreta de Canals, que ens clavem precisament per el carrer La Torreta de Canals, girem per a l'avinguda dels Moles, en el parc de darrere de l'institut, tornem a girar a la dreta, a l'esquerra, perdó, tornem a girar a l'esquerra passant per darrere el quartel de la Guàrdia Civil. 4, 3, 2, 1... Comença esta segona edició de la marxa a peu. Mentre vaig a dir-lo del recorregut que van a fer, van eixir així quasi fins a l'últim carrer de l'avenida, trencaran a l'esquerra a buscar el carrer Diputació. Per el carrer Diputació plegaran hasta la Casa de la Cultura acá Don José i tiraran hasta el carrer del Doctor Saurina, on troncaran a l'esquerra para buscar el carrer Sant Antoni. Per el carrer Sant Antoni eixiran a la carretera i aniran a la Torreta. Per la Torreta buscaran l'institut, per l'institut giraran a l'esquerra a buscar el carrer de la Torre. Eixiran a la carretera i pegant-li la volta a la rotonda entraran per el Goledó. Per el Goledó aniran a buscar l'Ajuntament. Per l'Ajuntament aniran el carrer baix cap amunt, quan peguen l'ermita recta a Llacor, en a Llacor entraran i eixiran per l'avinguda de Jaume I i tornaran a tota l'avenida per a tornar a entrar en l'avenida. Aproximadament uns 7 quilòmetres. Enhorabona a tots. Felicitats a tots els que esteu participant. Adiós, guapes. Adiós, felicitats. Moltíssimes gràcies a tots per estar col·laborant. És una satisfacció poder-vos donar les gràcies. La veritat, moltíssimes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies. Sou realment un poble solidari. Una vegada, donant sang, us vam dir, Canals és el poble per habitants que més donant té de donant sang. Per tant, poden dir que Canals és un poble solidari en tots els aspectes. Per tant, moltíssimes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies per estar col·laborant. Enhorabona a tots. Vosaltres sou els verdaders participants, els verdaders protagonistes. Enhorabona, enhorabona. M'agradaria ara en acabar, si alguna persona que ha passat per este trànsit o tot algo que volen ells mos donara alguna opinió, mos donara el per què, quan i com, perquè en veritat el que estiga passant té que ser una lacra. Per tant, mos agradaria donar aquest ànimo, mos agradaria donar aquesta satisfacció de dir ànimo, que està ahí, que tenia esperança. Mos agradaria dir que en realitat això té que tindre un fi. Per favor, aprendemos a estar después de un voto. Y no también para poder estar de nivel y que no olvide con puede ser el esfuerzo de todo el mundo. Muchísimas gracias a todos. Muchísimas gracias. María si alguno porque van a donarles una bolsa a cada uno. Y tendré ahí preguntas, dos o cinco de pesos. Muchísimas gracias a todos. Companya, veïna i amiga Ruth Colomer. Your
Man, with some money in my pocket, keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket, keep up. Why you mad? Fix your face, ain't my fault, baby. Ya me está gustando más de lo normal.